Bon dia, Tarragona, amb Ricard Lahoz. Hola, què tal? Bon dia, benvingudes, benvinguts. Aquí estem a la sintonia de Ràdio Ciutat de Tarragona en aquest matí que, com sempre, mira d'abordar l'actualitat de la ciutat en format d'entrevista per ampliar doncs, aquelles notícies més puntuals que surten en el dia a dia. Una de les notícies d'aquesta setmana, precisament, ha estat la presentació de la temporada de l'any 2022 de Mèdul, el Centre d'Arts Contemporànies de Tarragona. En parlarem àmpliament de la programació, però també de l'estrena, d'alguna manera, de l'arrencada d'aquest dissabte, que hi haurà diferents activitats a Casa Canals. De tot això volem parlar amb Vicent Fibla, el director de Mèdul, Centre d'Arts Contemporànies de Tarragona. Vicent Fibla, molt bon dia. Bon dia. Com arrenquem aquest dissabte? Arrenquem amb ganes. Què fareu? Amb ganes. Demà dissabte hi ha la inauguració, és una doble inauguració, de fet. S'inaugura l'Extinció Fest, que és un format expositiu, però que inclou activitats, música, xerrades i diverses coses al llarg de febrer i març, també. S'inaugura el nou Espai L, que era un espai que posem en marxa ara amb Nil Joan, comissariat pel Quim Torres, comissari de Reus, i tot això s'acaba amb una actuació en directe de la Joana Gomila i l'Eva Llés. Uh-huh. Un acte, m'imagino, obert a tothom, sí, sí. Com totes les coses com que voleu fer des de Mèdul. No podem tancar l'art contemporani, no tothom, això és evident. I per què comenceu amb aquest format aquest any 2022? Perquè és la primera exposició que teníem planejada, diguem-ne d'alguna manera, tot el plan de l'any 2022, i la primera exposició que al mateix temps inclou activitats i que crec que dona un molt bon exemple del que és la programació i quin és l'esperit que volem fer des del Centre d'Arts. Mm-hmm. És una activitat expositiva que indaga sobre problemàtiques del territori, clarament, ja ho veureu. Hi ha una sèrie d'artistes que la comissària ha estat treballant amb ells i donarà lloc a diversos treballs que es veuran allà al voltant de la idea de l'extinció, del final de la humanitat, dels ideals, de moltíssimes coses. I al mateix temps inclou xerrades i activitats diverses. Hi ha música, hi ha teatre i dansa, hi ha poesia. Hi ha presentacions de llibres, hi ha filosofia, la Marina Garcés, el Rubén Serrano, hi ha moltes coses a febrer i març, mm-hmm. en dos caps de setmana separats, clar. És a dir, tot aquest format arrenca aquest dissabte i s'allargarà fins a principis de març. Fins al 6 de març. L'exposició està fins al 6 de març i les activitats, ja ho veureu, però seran 18 i 19 de febrer i després 4 i 5 de març. Mm-hmm. Aquesta és l'arrencada d'una temporada que, de fet, és la primera, com a mm-hmm. tal, no? sí. de Mèdul, Centre d'Arts Contemporànies. Havíem tingut, d'alguna manera, un tastet, una prèvia en els mesos finals del 2021, però ara sí que arrenca aquesta temporada. Amb quin esperit? És a dir, quina és la filosofia que vol posar-hi el director Vicent Fibla? Clarament amb l'esperit de posar les coses en marxa. Crec que és una cosa important. O sigui, com a centre d'art, diguem-li, fins ara estava només en un... estava orientat cap a la part expositiva, que és una cosa totalment lògica, per una banda, però un centre d'art és una altra cosa. Un centre d'art provoca debat, parla de les coses, inclou activitats, hi ha coses a l'espai públic, coses a dins de les parets, fa preguntes. I això és una cosa que és molt interessant. Precisament el de l'Extinció Fest, per això ens semblava interessant arrencar amb això, perquè inclou tantes activitats que una mica aquest caràcter performatiu, diguem-li, més enllà del que és visitar una exposició, no? I dona molt bona idea. Per tant, l'esperit és aquest, l'esperit és posar en marxa les coses, d'alguna manera revolucionar la manera d'apropar-se a les arts contemporànies, que és aquesta la nostra feina. I com es revoluciona? Es revoluciona així. Uh-huh. Revolucionar fent un programa, acusint un programa a partir de diverses propostes que clarament se mou entre disciplines. O sigui, hi ha pintura, però també hi ha instal·lacions artístiques, hi ha música, hi ha poesia, hi ha dansa, hi haurà coses al llarg de l'any, i tot això s'articula d'aquesta manera, amb la qual esperem, diguem-li, que sigui el camí correcte. El que heu presentat aquesta setmana, Vicent, ja ens posa en el calendari tot el 2022, mm-hmm. o estem parlant només del primer semestre? Sí, el 2022. Posa el calendari ja de la primera exposició i activitats, que és l'Extinció Fest, la segona, que serà la de Cultura Verda, amb l'exposició comissariada per Freya Day. Després, a l'estiu, l'exposició individual d'Ivan Forcadell, un artista que és la seva primera individual en un centre d'arts, i després hi ha una altra exposició, Fito Conesa, la de Cabo San Roque, o sigui, és tot l'any fins a passat Nadal del 22. Déu-n'hi-do. Hi haurà exposicions, com dèiem, però alguna cosa més o moltes més coses que exposicions, que d'alguna manera era l'eix central fins ara, no?, del Centre d'Art Tarragona. Quins altres formats voleu especialment potenciar? Tots els formats. D'alguna manera és com que les arts contemporànies i la visió sobre aquestes pràctiques inclou moltíssims formats. La música,
És una d'elles, no? La música ara, hi haurà la Joana Gomila, aquella el que fa una reinterpretació contemporània del folk mallorquí, i la veritat és que la noia és la bomba, però és que després hi ha una sèrie de propostes que el que fan és això, es vinculen al patrimoni. Hi haurà Espais Inerts, que és un festival de 3 dies, el 5, 6, 7 i 8 de maig, que el que fa és vincular propostes de dansa i performance en espais diversos, a la plaça del Fòrum, utilitzarem una part del mercat també, de l'exterior, el pati de la Casa Canals, és a dir, una sèrie de propostes que potser són massa estranyes per estar en un festival de teatre, però són massa teatrals per ser performance o dansa, amb la qual juguem amb aquestes coses, ja ho veureu. Caldrà educar el públic, Vicent? Ho dic perquè ara deies, hi haurà coses sempre... molt estranyes i tal. Ho dic perquè a vegades l'art contemporani costa d'arribar, estranyes, no? Estranyes no ho he dit, crec. Jo diria que sí, però és igual. Sí? En tot, vale, ja ho revisarem. En tot cas... Coses curioses ens semblaria. És a dir, serà una funció també de mèdul educar el públic? És que és una de les funcions, però no és educar el públic en un sentit condescendent, és que constantment estem fent pedagogia, tots, però no jo, ni el centre d'arts, sinó tots estem fent pedagogia sobre quina manera ens apropem a les coses. És a dir, traure-li també pes a vegades a les coses. La gent veu arts contemporanes i es pensa que serà una escultura de Xarcierra. No sé, vull dir que poden passar moltíssimes coses a partir d'aquí. Per tant, la pedagogia crec que és una cosa que està inclosa en qualsevol projecte cultural, no només en aquest. Doncs fem pedagogia també, fins i tot, de la seu central de Mèdul, que és Casa Canals, perquè Casa Canals és l'espai, però dins de l'espai hi ha molts espais. Dins de l'espai... I un l'estreneu aquest dissabte. Sí, sí. Explica'ns una mica quina és la filosofia d'espais de Casa Canals. Dins de Casa Canals, que com sabeu és un palauet burgès, visitable, preciós, amb tot el seu daurat i tot, juguem amb aquesta idea que allà s'ubica el Centre d'Arts Contemporanes. Nosaltres estem a la part de dalt, amb la qual la part expositiva ho hem rebautitzat com a les golfes de Casa Canals. Juga també amb aquesta idea d'una capa contemporània al damunt d'una capa patrimonial, històrica. És el Museu d'Història, Casa Canals, no? Per tant, dona molt joc en aquestes coses i encaixa perfectament amb la nostra idea. Al costat, el que era la sala d'actes fins ara es reconverteix en sala plana. Estem en un procés també d'adaptar algunes coses, fer-ho més acollidor, que això és importantíssim allí, perquè precisament és un dels espais que acull diverses activitats. D'aquí 15 dies hi haurà un espai de debat, una presentació, coses que necessiten un altre tipus de... Es recupera el nom de Sala Plana, que és el nom que tenia originalment, que ens agrada molt, i l'Espai L és un nou espai expositiu més ràpid, més lleuger, més instantani, que està dedicat a artistes més joves i més del territori. Està comissariat pel Quim Torres i comença un cicle que es diu Espais Crítics, que acollirà 6 artistes amb 6 instal·lacions, exposicions de petit format, de 6 setmanes de duració cadascuna. I això ho inaugurem amb Nil Joan just aquest dissabte també. Déu-n'hi-do. I Espai L perquè fa una L? Espai L perquè fa una L, sí, sí, fa una L. És una cantonada. És una cantonada. També em semblava molt interessant la idea aquesta de que es pensa com els espais expositius, com un espai quadrat, amb 4 parets, que tu entres a dins. Espai L és la meitat, no? És la meitat d'alguna manera. I està integrat allà, està al costat de la sala plana, està obert. O sigui, no és un espai que has d'entrar expressament com a les golfes, no? Sinó que tu trobes, d'alguna manera, allà enmig. Amb aquesta idea és més instal·latiu. Ara, per exemple, el Joan, ja ho veureu, hi ha com una sèrie d'elements allà, de motors, de cotxes, de coses. Ell l'autotune i els tunejats dels cotxes està present, d'alguna manera. Això està allà enmig, no? I fora de Casa Canals, fareu coses aquest 2022? Sí, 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 el plan és d'una manera tímida, tampoc aquí ara, no? Però sí que hi ha una sèrie de coses que passaran a fora, no perquè sí, sinó perquè ho demana realment el tipus de proposta. I ens vam estrenar al desembre amb lo de les Mil Sibil·les, que era una conferència performada o performativa al voltant del mite de les Mil Sibil·les, i va ser el Seminari Conciliar, no hi ha lloc més adient per a fer això, va ser espectacular. Espais Inerts, per exemple, passaran coses a la plaça del Fòrum. La peça de Joan Català segurament serà allí, perquè demana un espai exterior on ella està parlant de l'esforç, està movent estructures de fusta, coses que demanen aquest tipus de llocs. Però poden passar també coses en altres llocs. Col·laborem amb la Grey, hi ha una exposició que fan ells, que inauguren a l'abril, i nosaltres acollim l'artista per en format actuació musical, el Genís Bagés, a la Sala Plana. Hi ha una col·laboració amb el Museu d'Art Modern de Tarragona, que són veïns, amb l'exposició d'Ivan Forcadell. Hi haurà una part, la ceràmica, que anirà allà, que serà una part petita, però que vincula també aquesta cosa. Teixir aquestes relacions és feina, és complicat. El fill d'això que comenta sobre les col·laboracions, no?, amb la Grey o amb el Museu d'Art Modern, t'anava a preguntar precisament si una de les intencions és obrir-se a altres entitats o institucions culturals de la ciutat i d'alguna manera també això fer-ho compatible amb productes propis, no?, amb producció pròpia. Totalment, és a dir, un centre d'arts... Hi haurà una mica de tot.
És que ho ha d'haver la força. Un centre d'arts no és una cosa hermètica. O sigui, la idea de que un centre d'arts és un equipament que tu entres, pagues una entrada i al sortir compres un llapis a la llibreria, això és molt guai quan vas a visitar el MoMA. No? Però un centre d'arts contemporanis és una cosa que està viva i es relaciona amb les veïnes, clarament. Llavors, per tant, poden haver activitats i sense diferenciar entre tamanys i mides, això és important, i qui està al darrere, i administracions. És a dir, pot haver una cosa amb un museu, com en aquest cas el Museu d'Art Modern de la Diputació de Tarragona, però la Grey és una iniciativa privada, una galeria, pot haver una activitat que passa al Teatre Magatzem perfectament un dia, o podria ser una altra cosa. Hi haurà una activitat amb el REC, amb el Festival de Cinema de Tarragona, és un festival, això és una activitat en col·laboració, no? Nosaltres ja podem acollir una cosa que encaixa totalment amb les nostres idees i el nostre plantejament, i funciona d'aquesta manera. És a dir, relacionar-se amb diferents gens i amb diferents persones, i crec que això també et diria que és un dels deures. I la relació amb altres centres d'art de Catalunya? Per descomptat, això és una cosa que està allà. Avui ja estem parlant... Ve de l'Opati, no? De les Terres de l'Ebre. Sí, sí, vaig estar a l'Opati durant 3 anys i mig i va ser molt interessant de posar-lo en marxa. Ara el repte és el de Tarragona. Però sí, sí, el grup de WhatsApp que tenim, els directores i directors de la xarxa, avui al matí estàvem tots parlant de les coses que tenim aquesta setmana, de la presentació del programa nostre, evidentment, que s'inaugura també una cosa a Mataró el mateix dia, el dissabte 22. La relació amb els altres centres és importantíssima. Per descomptat, la més directa és amb l'OPATI, que és l'altra de la demarcació de Tarragona. Hi ha un plan que és activar, revisar una cosa que es va posar en marxa fa 10 anys, et diria jo, quan el CAT Tarragona i el Centre de l'OPATI arrencaven l'arxiu irradiador, que va destinat a artistes del territori, artistes tarragonins, no? I està antiquat, per tant, anem a posar això en marxa ja d'una vegada. Ara que ja Tarragona, diguem-li, està en marxa, anem a reactivar aquestes coses. Per tant, l'OPATI és el primer perquè està a la província de Tarragona, però després hi ha els altres 6, que tenim una relació molt estreta, i que podem compartir coses, col·laborar, i de fet ja tenim un projecte, un premi de videocreació, que és entre els Buts de la Xarxa, més Santa Mònica, el Departament de Cultura i el Festival Loop de Barcelona. I això es veurà, no, ara no ho puc adelantar, però aquest any es veurà una de les coses de la Mireia Sallarès, i ja estem treballant en l'edició de l'any vinent. Déu-n'hi-do. Amb la presentació de la programació del 2022 que s'ha fet aquesta setmana, podem dir que d'alguna manera el Mèdul ja es posa en el mapa de l'art contemporani de Catalunya, d'una vegada? O es vol posar. O es vol posar, sí, com a sí, mínim, sí, la intenció és aquesta. Es vol posar, la intenció és aquesta, clarament, aquesta és la nostra feina, diguem-li. La intenció és aquesta i és posar-se al mapa, per fi, diguem-li. Quan estem parlant de Tarragona, que està, us recordo, a una hora de Barcelona, a una hora de la punta de la província, jo soc de Terres de l'Ebre, la relació és molt directa, poden passar moltes coses, hem de pensar en aquest equilibri entre el territori, Tarragona ciutat, el territori, realment els centres d'art són territorials, tenen aquesta obertura cap al territori que l'envolta i per descomptar relació amb els territoris veïns. En el marc de la programació d'aquest 2022 també heu presentat un programa educatiu, no? O una voluntat d'arribar... A on exactament? És que no n'hem parlat ara, perquè clar, hi ha tantes coses, sí, que sempre es queden com en segon pla els projectes educatius, però ja està en marxa, es va tancar la convocatòria aquesta setmana, i és una convocatòria per seleccionar dos artistes que treballaran, un amb l'Institut Gabriel Ferreter de Reus i l'altre amb l'Escola Sant Rafel d'aquí de Tarragona. No? Dos projectes que s'activen ara, bueno, ara el jurat s'ha de reunir i acaba de tancar això, i s'activarà entre febrer i juny, que és el curs, o quan acaba, diguem-li, el curs escolar. Els projectes educatius, aquest és un, però és que hi ha més, hi ha la part de dinamització que moltes vegades té a veure també amb la part educativa formal i no formal, o sigui, allò que són escoles, instituts, i aquelles que no són ni escoles ni instituts però que en canvi poden donar lloc a projectes educatius. Això és una cosa que també estem treballant amb la gent de l'Associació L'Artista de l'Escola, no? A partir de les exposicions, a vegades, i altres vegades projectes a partir d'activitats i altres projectes totalment independents. Ara que estem estrenant l'any, ara que estem en ple mes de gener, Vicent Fibla, com s'imagina Mèdul el proper mes de desembre? El primer mes de desembre... Com se l'imagina? Més en marxa que el gener. No? Vull dir, si ara arrenquem d'alguna manera, el que volem és que el desembre estigui ja instaurat i entès el tipus de programa, que això és l'altra cosa. O sigui, la feina complicada, i ho deies tu abans, és apropar, no per a part estranya, sinó apropar aquesta idea, fer entendre que les arts contemporànies és una cosa molt oberta, i de fet d'aquí també la presència de moltes més activitats, a part de les exposicions. Això ajuda a teixir un programa que no és instantani, sinó que s'ha d'anar treballant, que és la feina, diem-li, s'ha d'anar treballant per a fer entendre i transmetre això, i veureu que passen moltes coses que poden passar en altres llocs, que pot col·laborar-se amb altres,
i que estan dins d'un centre d'arts contemporànies perquè forma part de la nostra manera de ser, realment. Doncs aquestes moltes coses que passaran al llarg de l'any les anirem analitzant i comentant. Avui hem tingut aquesta mirada global al 2022 d'aquest centre d'arts contemporànies de Tarragona, Mèdul, que arrenca amb força, com podem veure, i amb l'empenta i la veu i les ganes que hi posa el seu director, Vicent Fibla. I de moment ens quedem amb el més proper, que és aquest dissabte, amb les diferents propostes que tindrem a partir de les 7 de la tarda, si no m'equivoco, a Casa Canals. Vicent Fibla, director de Mèdul, moltes gràcies i molta sort. Gràcies a vosaltres. Gràcies a Vicent Fibla, director de Mèdul, Centre d'Arts Contemporànies de Tarragona, per tancar aquesta setmana el Bon Dia Tarragona.